que en alguna ocasió l'he contada, però qui la conega que fa sa cara com si fos la primera vegada que l'escolta. És una rondalla de porc, a mi me l'ha contat una veïna que era de Penàguila, però no està ambientada a Penàguila, però podria estar ambientada a qualsevol lloc. Penseu que una de les característiques que apareix molt en les històries de valor és la vida als masos. La vida als masos és un element que estava present, jo crec que fins fa 50 anys, que condicionava la vida de les persones. Avui en dia tots vivim a la ciutat, però antigament vivíem molts als masos i els masos estaven prou ben comunicats, de manera que si plovia, nevava o hi havia qualsevol incident, la gent es quedava allí sense poder eixir, ni sense poder arribar. Doncs mira, aquesta història es diu La Masera Poregosa. Al capdavall hi ha una font abundantíssima que trona pels seus 20 i tants canonets de bronze. La meitat de les rondalles valencianes del senyor Enric Valor es van escriure des de la presó Modelo de Mislata. I des de dins de la presó, la màquina d'escriure, el senyor Enric Valor tenia al cap fotogràficament el país dels valencians. I era capaç d'escriure, per exemple, que tronava pels seus 20 i tants canonets de bronze. I dic, serà un eufemisme per canonada? No, mireu els canonets de bronze, que són canonets com si foren canons fantàstics d'un vaixell pirata, d'una barca pirata. I 20 i tants, si els conteu, crec que en són 28. És tot el país al cap. Si és una nit molt fosca, pot ser, allà lluny sentireu: ja en tinc una! I això fa por, anar per la serra i sents una veu que fa: ja en tinc una! Si eres home, però si eres dona, diu: ja en tinc una, però jo seré la que farà dos, ja veurem això, anirem totes al sac. I sí, i continua, allà que passa un temps, sents: ja en tinc dos! I continua, és a dir, allà, si s'ha sentit allà dalt, diu que després, baix d'un barranc, sents: ja en tinc tres! I així, ja en tinc quatre, ja en tinc cinc, ja en tinc sis. I quan diu ja en tinc sis, fa: ja no en tinc cap. Això és una manera de viure, no? És a dir, vas acumulant i després es queda sense res, no? Però diuen que això és els crits que fa el caro.